Com s'obté el reconeixement del grau de discapacitat? Quines beques o ajudes hi ha per l'accés a la universitat de persones amb discapacitat? On es pot treure el carnet de conduir adaptat? Aquestes i moltes altres preguntes tenen resposta a la web Si i Don, el portal dinàmic i interactiu creat per l'Institut Goodman per acollir tota la informació d'interès per a les persones afectades d'una discapacitat d'origen neurològic. 5 grans apartats permeten una navegació ràpida i eficaç a la recerca del tema que ens interessi, com ara aspectes legals, autonomia personal o tauler d'oportunitats. Aquest últim, a més, té un accés destacat on trobem informació sobre vehicles, habitatge o ofertes i demandes laborals i on també podem publicar anuncis.